Molt bona esprada. Els saludem des de l'hotel RH Bairen, a la platja de Gandia. Ja ho tenim tot preparat per un dia més per oferir-los entrevistes sobre temes d'actualitat. I avui el tema ens porta fins a la localitat de Piles, perquè el col·legi públic d'aquesta localitat, José Pedrós, està de celebració. Arranca avui les activitats per a celebrar el seu 50 aniversari. Col·legi públic José Pedrós, de Piles, és el protagonista d'este temps de magasí a Sia 50 aniversari del Col·legi Públic José Pedrós de la localitat de Piles. Ese és el contingut que ens ocupa en el test de magasin de Teresafort avui, perquè avui mateixa arranca la celebració d'aquest 50 aniversari d'un centre escolar que volem conèixer més al detall. Per això anem a fer diverses entrevistes. Després parlarem amb la cap d'estudis i amb la representant de l'AMPA d'aquest Col·legi José Pedrós de Piles, però primer anem a parlar amb el director del col·legi, amb nosaltres, eh, David Mascarí. David, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I també celebra aquest 50 aniversari el propi alcalde de Piles, David Morant. David, bona vesprada. Bona vesprada. Bé, bueno, ja ho teniu ahir. Com a que quedi, avui mateix arrenqueu, divendres, dia 23, arrenqueu aquesta celebració del col·legi José Pedrós. 50 anys, es diuen pronte, David, però com a director, eh, molt de temps com a director. Eh, com a director, 10 anys. 10, 10 anys, 10. ja. Abans havia estat ja com a professor. Com a professor només 21 anys. 21 anys, només. Sí. O sigui sea que pràcticament eh, podríem dir la meitat, com a que, que diu pràcticament, d'aquests 50 aniversaris. Sí, ja, ja són anys, Eh? Però 50 és donar per a molt, per a evolucionar, eh, per a millorar. Eh, Quin seria un poc el balanç de l'evolució de la trajectòria del CETE que faria com a actual director del José Pedro de Piles? Mm, bé, em, en primer lloc, eh, l, bueno, estos 50 anys ja he dit 21 anys he estat jo com a mestre, eh, la veritat que si sí, he estat tant de temps he estat com en, com en casa sí. i per tant, eh, primer que res, pues, doncs, paraules d'agraïment a tot l'acolliment que he tingut jo en el poble, en la localitat, en la comunitat educativa i en fi, la la evolució en estos 50 anys jo la considero positiva. Sempre mm -hmm. l'hem de considerar positiva. L'escola és una institució que el que fem Pues, hem d'estar agraïts perquè és un servei que donem per a tot el poble i la veritat és que molt content de tota l'evolució. Ah, eh, David, com a alcalde de, de Piles, eh, suposa que cuidarà bé al col·legi José Pedrós en allò que necessiten com a, com a inversió, encara eh, que s'ha de treballar molt perquè estem parlant d'una responsabilitat eh, autonòmica, eh, el que és l'educació, conselleria però s'ha d'estar de molt atent al, al centre escolar del, del poble. Sí, nosaltres des de d'allí l'Ajuntament sempre, no tan sols ara, sinó abans també, les, tots els alcaldes que han estat han tingut molt en compte del cuidar del col·legi i han tingut un manteniment eh, correcte. De, això, des dels de, anys que tenen les instal·lacions es mantenen sí. no prou bé en condicions. Clar, perquè és això, són 50 anys i s'ha d'anar mantenint, fer inversions, clar, i tot això suposa fer una gestió administrativa que com a administració pública és necessària. A un no el que David, com a alcalde, m'agradaria de mai ja tirar-me a aquesta necessitat que tenen, però clar, tot comporta uns passos no, administratius com a administració que s'ha de seguir. Sí, ara tenim pendent que vam entrar en el pla edificant aquest uh -huh. últim any per a fer unes millores allà en el col·legi actualment estem a l'espera de la delegació de competències sí. que vam parlar en ells perquè eh, tenim pendent també el Col·legi Nou entonces eh, hi ha coses que no, no ens no donen totes per a reformar sinó és més que res ens fan reformar tot el que és la part del pati sí. alguns quartos de bany i el que és la, que hi ha fora i l'exterior sí. tot això eh, entrarem perquè parlar, avui justament m'han confirmat que entrarem encara al pressupost de, de l'any que ve. En febrer, quan entra el pressupost de l'any que ve de Conselleria, sí que ens faran la delegació de competències i així ho podem tindre tot licitat abans de que acabi el curs i quan acaben el curs ja començaran a fer-se les obres de millora. Que, suposo que seran moltes les necessitats del, del centre de, de Piles, eh, però va responent-se per part de, de l'administració. Agradaria un poc més de, de, vegades de vegades d'agilitat, no? però clar, com -co -co se -so sol dir quan l'administració n'ha postopat, no? que són processos administratius que requereixen el seu... sí, el seu la temps. veritat és que en tots els anys que estic jo, bueno, i sé que bueno, és una reivindicació històrica el tema del centre, del centre nou, i, i també, com ha dit eh, David l'alcalde, les anteriors corporacions sempre ha sigut una prioritat estar en la lluita d'un nou centre. Evidentment, 50 anys, com tu has dit, dona per a molt, Eh, hi ha molts canvis a nivell social, a nivell tecnològic, i una escola també ha d'estar a l'altura d'aixòs de... canvis, sí. i clar, moltes vegades la infraestructura el limita Mm. No obstant, la nostra escola sí que, bueno, el que estàvem dient fa 50 anys, evidentment ni teníem els mòbils, ni teníem les pissarres digitals, ni teníem els ordinadors que tenim, i a dia d'avui estem en la mateixa infraestructura, en totes les aules eh, dotades de eh, multimèdia, uh -huh. en pantalla, en pissarra, ordinador, i clar, tot això, inclús de vegades hem tingut problemes en la llum, no pot aguantar la llum, tot el que... eh, massa càrrega oh, per al sistema evident, tan, sí, tan antic. que eh, recentment va, va ser una de les millores que van tindre també de canvi, fa uns anys, eh, es va canviar tota la instal·lació, tota la xarxa elèctrica, i bueno, pues, ha sigut també una millora i com ha dit David, pues, eh, l'Ajuntament, tant l'actual com els anteriors, sempre el manteniment han estat molt damunt d'ell i eh, el centre pues, té 50 anys però es manté prou bé. Es manté prou bé, per l'edat mm. que té. Exacte. Eh, suposo que estem parlant d'esta celebració que arranca avui mateix eh, fins al pròxim dia 30, per tant eh, avui arranca i la pròxima setmana serà tota una setmana de celebració. Eh, com s'ha establert el programa de, de celebració de 50 aniversari, suposo que s'haurà fer partícep des de l'Ajuntament, als pares mares, professorat... Sí, la veritat és que hem, hem... Eh, realment, eh, l'any passat inclús, el curs passat, perquè el, el 2018 abarca dos cursos, sí. i l'any passat, eh, precisament en Carnestoltes, ja vam fer unes Carnestoltes temàtiques. Eh, mm. pensant ja en aquest 50 aniversari, que era eh, com ha evolucionat la societat en 50 anys a nivell tecnològic. I els xiquets ja van fer un poquetet de, eh, un inici del que podria ser aquesta planificació d'activitats. El que hem fet és concentrar-ho tot en l'última setmana de novembre, i s'han dissenyat una sèrie d'activitats un poquetet en col·laboració de l'ajuntament i en la participació de tots els sectors de la comunitat educativa, eh, pares, mares, alumnes i també aquestes activitats estan pensades per a tots ells. Hi han activitats més pensades per als docents, activitats més pensades per als xiquets, activitats mm. pensades per a tots els membres de la comunitat educativa que ara descriurem. Sí, eh, perquè la de d'avui i la del dilluns, que són les primeres ofertes que hi ha en aquest programa de, de, de del 50 aniversari del Col·legi José Pedrós, eh, estan pensades precisament en el, en el personal docent, eh, eh, perquè és, és una bona, la festa, un aniversari sempre és una bona ocasió per aprofitar per a intercanviar eh, experiències, eh, compartir ferramentes, suposo que anirà per ahir un poc la... La idea. Sí, avui, la veritat és que avui arrenquem en una, en una activitat que, hem, la veritat, som eh, la primera vegada que es fa una, una, un event d'estos i la resposta que hem tingut, bueno, ni els més optimistes haurem pensat que quan es va llançar haurà tingut la resposta la que hem resposta. he tingut. Vam llançar eh, l'activitat precisament, es diu Innovar, és un, és un joc de paraules d'innovació innovació mm. i, i bar. Bona combinació. Eh? Bueno, L'activitat en si consisteix en el següent, és un encontre de professorats en un ambient distès com és un bar, en aquest cas ho sí. celebrarem en el restaurant Glòria Mar, per tant un entorn perfecte per a fer aquest sí. event i consisteix en un encontre de docents en el que de manera distesa i informal eh, comparteixen, com tu has dit, experiències, ferramentes, eh, pràctiques educatives que ells estiguen satisfets, que els hagin funcionat, per a que tota la resta s'enriquisquen pues, deixe, bueno, deixe experiències que ells mostren. La veritat, com t'he dit, eh, vam llançar, eh, no sé si va ser el dimarts de vesprada de la setmana passada, el, la inscripció i el dimecres de matí ja ens cridaven que hi havia llista d'espera. I... El... Estava tot ple. Sí, mm, pareix que en la Safor eh, en esperant tota la gent no? Sí. d'un de de event d'esta classe i la veritat que eh, ni els més optimistes bueno, pensàvem no sé si tindrà resposta i, i sí, ens estan dient que quan podem fer l'altre innovar ah, que, que esperem, esperem acabar este eh, i això serà per avui i el dilluns també hi ha una oferta pensada per, al, per als docents sí, eh, el dilluns és una oferta ja també més formativa podríem dir més entre cometes més formal com una, com una jornada mm -hmm. perquè esta, esta que comencem avui eh, l'entorn ja no és formal perquè és un bar però precisament allà està la, la gràcia, no? Sí. Eh, no, tot, no tot que ser aprenentatge en un entorn de conferència, de, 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 no sé, de curset, sinó que uno pot aprendre pues, fent-se una copa, sí, fent-se un i, i bueno, d'això també s'enriquix. El dilluns ja és en el centre, el dilluns és una oferta formativa que dissenyant les activitats que havíem pensat ens doncs van dir bueno, anem a fer una sèrie d'activitats, en aquest cas les dues que hem comentat són per a, per a docents i és una activitat formativa en el centre, però no només és per a professorat del centre, les activitats les volem obrir per puguen puguem participar tots aquells centres del, de la comarca, coneguts, que vulguem fer-ho, s'ha s'ha difós per ahir eh, per a que tots aquells que vulguin puguem participar, és mm. per a docents. Interessant. Bueno, jo no sé, David, si l'alcalde de Piles eh, va, va, anar a este, a este col·legi en el seu temps? Sí, jo vaig anar quan era o sigui, de xiquet, eh, fins quart de... De GB va generar el col·legi de, quart de Piles. A la de GB va generar sí. el José Pedros, eh, José Pedros de, de Piles. Suposo que ara, en aquest 50 aniversari, és el moment de recordar, eh, de vindre a la memòria, certs records no? d'aquella època. Sí, si tenim molts records d'aquella època, dels mestres, eh, bueno, els amics es continuen tenint els mateixos, perquè jo tota la vida he estat vivint en Piles, doncs en sempre m'ho han fet i, i en els mestres també tens molt record de tots perquè, clar, els coneixies a tots, encara mm. que... Clar, suposo que, que ara serà pues, això, celebrar-ho pràcticament tot el poble, no?, a celebrar-ho, en piles, aquest sí. aniversari. he fet un, bueno, tota la setmana que ve una setmana molt participativa, conforme sí. estava dient David, tant per a tots els xiquets, pares, tots els exalumnes, eh, tots una miqueta eh, participen i bueno, el final de festa també és un poc el, el colofó que fan un, un ah. sopar commemoratiu que s'ajuntarà gent de totes que han passat durant tots els seus anys per allà per l'escola de Piles. Molta gent, perquè sé quantes pot passar molta, molta gent. Sí, mm -hmm. la veritat, la veritat és que, com, com diu David, el sopar és una cosa també molt emotiva perquè hem estat eh, rebent, eh, pues, hem fet invitacions eh, per a antics mestres i la veritat és que jo, per exemple, eh, eh, he retrobat gent que, bueno, que jo no coneixia i em vingut, mira, que jo sí que assistiré al sopar i bueno, la veritat és que és molt emotiu perquè ells també estan molt satisfets que ens en recordem d'ells que des de si també aprofite perquè, clar, en aquestes coses no sé el que passa però sempre te deixes algú Sí. i buscar en els arxius de 50 anys no és tan fàcil com un dia, que a un botó en l'ordinador i tens tot el llistat un registre, doncs, bueno, si, si ens deixem algú no és mai en, en ninguna intenció, sinó per, és per circumstàncies. Eh? Mm. Però bueno, la veritat és que la gent està eh, professorat i tot, mobilitzant-se i està molt content i crec que és motiu per a celebrar-ho. Perfecte. David Mascaré com a director, David Mora com a alcalde de, Piles, moltes gràcies, però seguim repassant el programa amb el representant de l'AMPA i la cap d'estudis del col·legi José Pedros de Piles, que està celebrant el seu 50 aniversari. Seguim celebrant el 50 aniversari del col·legi José Pedrós de la localitat de Piles i ara anem a completar perquè amb el director eh, del, del centre ens havíem quedat en el dia de dilluns, però... La festa continua durant tota la setmana fins al mateix dia 30 de mes de novembre. Per a completar el programa, els acompanyen com a cap d'estudis, eh, Rosana Peiró. Rosana, bona vesprada. Bona vesprada. I representant de l'AMPA, l'Associació de Mares i Pares d'Alumnes, eh, del, del Col·legi, José Pedrós, eh, Maria José Solves. Maria José, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, ja veiem, ja ens ha dit l'alcalde que està encantadíssim amb mm -hmm. aquesta celebració. Sí. El vostre director, eh, que també hm, portes obertes eh, i han vist que hi ha activitats pesades per a que ningú es quede sense participar en la festa. Perquè el dimarts, este pròxim dimarts, dia 27, eh, estem parlant de dues exposicions, comenteu-me que teniu entre, entre mans. A veure, en un principi estan, hi ha dues exposicions, una de material pues, de treballs d'antics alumnes que hem aportat, al centre i és una manera també de recordar pues, un poc pues, la nostra trajectòria perquè nosaltres és mm. de veres que ara som pares d'alumnes però molts som exalumnes del centre sí. i podem aportar tot aquest tipus de material i després hi ha una exposició fotogràfica pues, també de, durant aquests 50 anys, pues, fotos de tots els alumnes, excursions i, i tantes activitats que s'han fet en el centre durant aquests 50 anys mm. sí, bueno, Acabes de dir eh, que ara tu eres mare d'alumne del centre, però tu has sigut alumne claro. del centre. Sí. Eh, D'això ja farà uns quants anys, suposa, perquè estem parlat parlant com... de la EGB sí. d'aquell moment, Eh, supose que contentíssima de, de, de participar ¿no? no en la celebració no. d'aquestes 50 Sí, 50 la veritat, aniversari. és que és una, és una manera també per a nosaltres és supergratificant per això, perquè en este, en este aniversari el que farem també serà retrobar-nos en companys que portem molts anys sense veure'ns claro. i antics mestres també, entonces és molt xulo. Mm -hmm. eh, com a cap d'estudis, eh, Rosana, eh, també un plaer veure, perquè la resposta de les diferents parts eh implicades en la celebració ha sigut al màxim? La, la resposta l'ha sigut al màxim, no esperàvem tanta, tan bona acceptació, tan bona participació, estem contentíssims, tot el món es nota en l'ambient que es viu oh. al centre i a la localitat, es nota també en el bon ambient que, que portem ara i la coordinació que portem eh, en totes les entitats mm. i la col·laboració amb l'Ajuntament, amb l'AMPA, ara és a, a diària i, co, i continua i estem, estem, es molt contents. estem molt contents. Jo no sé, tu eres de Piles o... Jo eres... De, jo sóc de Piles. De Piles, exalumna. Ex alumna del SEIP José Pedrós, mestra del SEIP Josep Pedrós i, i des de fa un parell d'anys la cap d'estudis del centre. Ah. Yeah, Clar, la, I, la, meva vida està tota al Seif José Pedro. Clar, I ara coincidís, com a cap d'estudi sí. eh, del centre escolar, eh, mm -hmm. coincidís aquest 50 aniversari, sí. que les coincidències no solen passar sempre. No, sí. no, és un acte molt bonic, està seguint molt bonic, i, eh, uh, i estic desvenida d'estar de en aquest moment eh, uh, <laughs> formant part de, de l'equip. D'estar, que ja és part de la història, i celebrant-ho, sí. perquè... Dimecres eh, fins i tot s'atreviu amb un programa especial de ràdio. Sí, eh, fa uns quatre anys eh, en un projecte escolar els xiquets ens eh, demanaren encetar un xicotet, gravar un xicotet podcast uh -huh. eh, de ràdio i d'ahir va ser una experiència, eren els alumnes de cinquè, va ser una experiència molt gratificant i els xiquets demanaren més. Uh -huh. I més eh, vam començar a, a gravar Eh, la ràdio, s'ha muntat sí. la ràdio escolar la, la, la nostra ràdio es diu Radioactivat uh -huh. i intentem fer un o dos programes al trimestre, els xiquets els encanta i estan treballant molts, molts aspectes com l'expressió oral, la comprensió fem dramatització, fem relaxació aprenem a modular la veu i és una cosa que quan diem ràdio l'escola de cap, l'escola de, <laughs> bueno, de cap és una, una eina eh, que és perfecta per a, per a treballar sí. diferents aspectes com els que acabes, els mm. que acabes de dir i, i disfrutant, disfrutant mm -hmm. és la millor manera d'aprendre, ojalà Habrem tingut, no, en aquella època eh, moments com per a poder fer ràdio en el, en el cole, mm. no? Pues sí, però és de veres que encara que no, no ràdio, però fem coses molt xules també, mm. vull dir-te, és es que jo recorde una de les meves millors etapes de la ah. meva, de la meva infància era tota la... perquè a més és molt curiós, jo ella que és algú també tutora de, de la meva filla menuda, feren també els pares van participar i un poc explicàvem més xiquets quan anàvem nosaltres al col·le mm pues, també què és el que fèiem i com ho vivíem i tot. I clar, els xiquets pues, no entenien com en, en la nostra època existia el setè i vuitè, que avui en dia sí. això ja no existís o les notes pues, no posaven notes, pos, posava progrés adequadament, eh? sí. o coses així que nosaltres hem viscut i que avui en dia no existeixen i ara claro, estem tornant a recordar i els xiquets es queden així com... Però la veritat, i tot això forma part també un poc de la de tot el que és el 50 è aniversari del centre, pues, explicar-los a xiquets les nostres vivències com a, com a alumnes del centre també. Nosaltres teníem el Veus de Sí, era un, sí, exacte. era un xicotet di, diari que portàvem. Sí, sí abans era més eh, revistes, sí, diàries. Revistes diaris, Sí, revistes Revista escolar. Eh? I ara sí. pues, estan loquíssims en la ràdio. Clar. I quan vam mm -hmm. plantejar de, de, quines activitats podíem fer per als 50 van dir un programa de ràdio precís. Se'l mereix, el següent aniversari. Suposo sí. que per allà passaran eh, pares, mares, sí, sí, familiars, sí. passaran per a, a fer-nos entrevistes. No? Antics mestres, pares i mares, mm. alumnat, eh, eh, gent del poble que vulgui participar, per suposat eh, pos una entrevista amb l'alcalde i, sí, sí. i les altres entitats que vulguin participar. Quin comboi, no? Molt de comboi. És agradable. Tenim molt de comboi. Esperem que siga molt de comboi per a tots i totes. Aquest programa especial de ràdio el teniu preparat per al dimecres de 28, al demà dijous, eh, també més comboi, eh, perquè ahir estaran tots i totes eh, fent un mural. Sí. Conteu-me. Eh, hem dibuixat un mural eh, molt gran al pati, és l'arbre de la vida, Mm -hmm. com representant de com, de com l'educació i com la, nosaltres creixem també com els arbres i els xiquets que formen un dia part de, de l'escola pues, estan parant la seva empremta en les, les manetes i formaran les fulles d'aquest arbre que que arrencarà de, del 50. Ah. I ahí teniu previst també, eh, segons la nota que tenim, una actuació de Dani Miquel a la Casa de Cultura del, del Poble, Eh, sí, això està, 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 previst. està prevista per al divendres i ja diguem que aquest dia és l'últim dia de la setmana mm -hmm. i, i, realment és, és el dia del xiquet. Entonces sí. està programat l'actuació de Dani i Miquel i un talleret per als xiquets. Mm -hmm. I ja després pues, ja per tenc, la nit festa. Per la nit ja tenim el <laughs> sopar de cloenda ja toca, i, ja toca. I, ja, i ja toca pues, això, el retrobar-nos ahir tots, els, tots els alumnes, mestres mm -hmm. i, mm -hmm i acabar la celebració del 50 anys. Una celebració que passarà en una setmana però que vosaltres sabeu el temps que porto darrere treballant. Claro, sí. Exactament, com bé ha dit antes, també David el director, també s'ha fet les carnestoltes. Sí. Mm. Portem un, un, any de, de preparació sí. d'actes i de xicotetes coses, però ho hem volgut concretar en una setmana eh, per, mm. per, fer un, una setmana de cloenda, d'homenatge. Su, Suposa que ja les fotografies, les exposicions que heu dit, eh, material, però sobretot les fotografies, eh, es quedaran ja per a sempre en l'espai mm. eh, o no? Es desmuntaran quan passi l'aniversari? És, és una exposició temporal que anem a muntar en la Casa de la Cultura. Ah. Espai, no, no en disposem d'un espai únic per a aquesta activitat, entonces l'Ajuntament ens dirigeix un espai que tindrem fins a, fins a acabar Nadal. Doncs mm. pues ara que estem així, que el, mm. tenim l'alcalde per a així propet a David Moran, eh, que a veure si creem algun espai eh, pues museístic o expositiu en el mm. col·legi on pugui quedar-se permanent aquestes imatges i aquestes fotografies que són part de la història del, del col·legi. Sí. Eh, en, a veure si pot entrar en alguna partida pressupostària, siga municipal o autonòmica, per a crear aquest espai museístic fix per al col·legi. <laughs> bueno, eh, moltes gràcies per fer-nos partícip del vostre 50 aniversari. Eh, i molts que en queden no? per davant. Esperem, esperem, molts que en queden moltes gràcies per acollir-nos en aquest espai i poder mm. donar difusió a la feina que s'està fent per part de tots i agrair la, la col·laboració de tota la gent. Perfecte, en molt bé. Eh, Maria José Solves, com a representant de l'AMPA, moltes gràcies. Gràcies, eh, gràcies. I suposo que a disfrutar amb la teua filla Eh, ...este no, 50 aniversari. Pares, de luego, Ella com alumna anima, i tu com a exalumna. I nosaltres com a exalumnes. Moltes gràcies. Perfecte, I Rosana Peiro, com a cap d'estudis, moltes gràcies. Moltes gràcies, bona vesprà. Ja ho sabem, un centre més, eh, perquè la veritat és que aquests dies estem parlant... ...de més d'un set escolar que celebra el seu aniversari... ...i avui tocava parlar del eh, Col·legi Públic eh, José Pedrós de la localitat de Piles... ...que avui mateix arranca el seu programa de celebració del seu 50 aniversari i la setmana que ve no pararan fins a aquest mateix divendres a més a festa, a més a sopar, però entre mig moltes activitats, si és que si tenen ganes passen per piles i a disfrutar d'aquest 50 aniversari. Era el contingut d'avui, per la nostra part no res més. Una jornada més, gràcies per acompanyar-nos en el test de Magazine i els esperem, així, una pròxima cita en Telesafor. Nos acompañan, vamos a visitar la tienda Dimendi, en la calle mayor número 34, en Andía. Eh, nos han comentado que han hecho reformas en el local, nueva imagen, y queremos comprobarlo. Precisamente aquí tenemos a Paqui Torres. Paqui, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, estamos comentando nueva imagen aquí en Dimendi. Nueva imagen y nuevas colecciones, y con muchísimas ganas de que vengáis a verlas, por supuesto. ¿Y qué nos puedes contar de la colección de otoño-invierno del 2018? Pues mira, esta cole este colección 2018 viene cargadísima de tendencias. Vale, aquí tendríamos el Animal Print, imagino que lo habréis visto en infinidad de pasarelas. Para mí, el Animal Print en rojo y negro me parece muy sofisticado y ya salimos un poco del típico marrón o negro. Esta sería una de las tendencias que este invierno va a estar ahí. Luego tendríamos los cuadros, cómo no. Cuadros los veremos en faldas, los veremos en americanas, los veremos en pantalones, pero a mí abrigo me parece una prenda muy elegante. Uh -huh. ¿Mm? claro, cuadro en diferentes eh, prendas. Exactamente. ¿Qué más eh, tendencias podemos hablar de esta colección otoño-invierno? Luego tendríamos lo que es las cadenas, uh -huh. ¿vale? En este caso tendríamos una blusa de la línea de Guess Jeans. También la trabajamos con Marciano, aprovechando para deciros que lo tenemos en... Este año en exclusiva también aquí en Dimendi, aparte de que sí tendríamos que es Marciano. Porque Paqui, aquí en Dimendi siempre trabajáis con las mejores firmas. Por supuesto. Y en exclusiva, que es muy importante. Dejamos que sigas trabajando. Muchas gracias, Paqui. Muchas gracias a vosotros. Ya saben, Dimendi en la calle Mayor, número 34. Si buscan eh, la mejor moda, buscan diseño. Además, una atención profesional y personalizada pueden encontrarla aquí. En la calle mayor número 34, en Dimendi. Y para mayor comodidad, a la hora de realizar su compra, pidan el ticket del parking del Prado y del Serpis. Eh, más facilidades imposible. Ya saben, las mejores marcas, tu tienda multimarcas en Gandía, aquí en Dimendi, en la calle mayor número 34.